Mister, molt bones. Explica'ns com està doncs, el malalt que deies que porta ja dues pastilletes amb les dues victòries. Com va l'evolució del malaltó? Pues, progressa adequadament. Cada setmana una miqueta millor, perquè bueno, ja ho diguem, aquesta pastilleta va molt bé per recuperar-se. De cara al pròxim partit de diumenge contra el Villarreal B, no tens a Pedro Martín. Explica'ns com has viscut doncs, que el comitè de competició doncs, no accepti el recurs presentat pel Nàstic i com tens les altres opcions en atac, perquè avui he vist a Gerard Oliva com ha participat activament de l'entrenament, com també Lolo Pla doncs, ha agafat cert protagonisme, com ho veus tot plegat? Bueno, la part negativa, com tot, té la seva part positiva i negativa, la baixa de Pedro. La negativa és que té de complir un partit de sanció sense fer absolutament res per tindre aquest càstig, però bueno, també és cert que quan hi ha una targeta vermella és difícil que el comitè això ho tragui i li han posat el càstig mínim. Jo crec que si no haguéssim recursat, doncs igual haguessin estat més partits. I la part positiva d'aquesta baixa és que li obre el camí a altres jugadors que estan ells, segurament ho tindrien molt més difícil. No sé si veus, pots donar alguna pista, sabem que no t'agrada donar pistes al respecte, però hem vist a la parella Lolo i Jonathan Pereira, però també hem vist un Gerard Oliva que està força actiu en els entrenaments. Està per ja tenir minuts el Darío Lacañes? Evidentment. A partir de que el cos metge ens deixa els jugadors al treball diari, això vol dir que ja estan a la meva disposició i que poden jugar. Evidentment, porta molt de temps aturat, el seu genoll ja està bé, ell també està bé i amb moltes ganes, falta agafar el ritme aquell d'entrenaments primer i de competició. Míster, Sergi Matac, 12. L'altre dia parlàvem de la gespa artificial i no sé si per aquest diumenge també hem de parlar del factor gespa, possiblement molt pesat, al nou estadi, perquè sembla que aquestes pluges ens estan acompanyant els darrers dies i doncs, no sé com seran les següents hores. No sé fins a quin punt això també si pot afectar a l'hora de dur a terme el plantejament. La previsió meteorològica diu que segurament demà i demà passat no plou i si això passa jo crec que el terreny de joc estarà en perfectes condicions. Tot i que estigui pesat no té res a veure un partit al nou estadi contra el Villarreal B que al Camp del Prat, plogui o no, contra el Prat. L'escenari és diferent i segur que el que es veurà al terreny de joc també, però el camp jo crec que estarà perfecte. L'altre dia parlaves d'un Prat que et sorprenia, que no hagués guanyat al seu estadi encara cap partit, i ara arriba un Villarreal B, sempre equips òbviament molt talentosos i joves, que també ve amb mala ratxa. Bueno, lo de la mala ratxa, segons com se mire, ve una mala ratxa de resultats que t'entenc perfectament, però no hem d'oblidar que és el millor visitant de la Lliga, el millor. Diu que té 11 punts, però no és veritat, té 14, que passa que als despatxos li han pres 3. Perquè guanya a Castelló i li pren els punts per el que va passar. Però és l'equip que més punts ha fet com a visitant, és el millor visitant de tots, és l'equip que menys gols ha encaixat com a visitant i el segon que més ha fet. És a dir, com a visitant aquest any, si el Villarreal ve està una miqueteta més fluix és a casa, allí està fallant. Però fora de casa és el number one, el millor equip. Fa 15 dies que l'afició no el veu al seu equip al nou estadi, serà la segona vegada que veu el Nàstic de Toni Salirà l'afició del Nàstic. Quina evolució, si n'hi ha d'haver, esperes del teu equip de cara a diumenge, tenint en compte que afrontarem aquest segon partit al nou estadi davant l'afició? Jo espero veure cada setmana millor el Nàstic. I el primer dia que el vam veure a casa estàvem molt fotuts, fotudíssims, a tots els nivells, anímic, futbolístic, esportiu, tot. I l'equip ja està canviant, està canviant. També tenim clar que aquí nosaltres els primers no podem tirar les campanes al vol. Continuem sent uns malalts, ¿vale? Que s'estan posant bé a marxes forçades amb les pastilletes, però l'equip continua sense estar bé. Però cada setmana està millor i jo espero veure un Nàstic que estigui molt millor que aquell partit contra el Gea. A més, ho necessitem perquè el rival t'ho exigir molt més. Si em permeteu, sí. Està l'equip entrenant molt millor. Suposo que és símptoma dels resultats, que tot va evolucionant, però fins i tot on veu l'entrenament, i això a vegades es desprèn, ràpidament, fins i tot no cal ser tècnic per veure-ho. No sé si vosaltres també teniu aquesta sensació, que és el fidel reflex del que està passant darrerament també els caps de setmana. Vosaltres teniu més base per opinar, perquè l'heu seguit, els heu vist entrenar molt de temps. Jo us puc dir que des del dia 1 que vaig arribar, jo he vist els jugadors amb moltíssima predisposició a fer tot allò que proposes.
I sí que és cert que el fet de guanyar reforça tot, reforça l'estat anímic, reforça el creure en el que se fa, tothom està amb els cinc sentits, però és que en aquest aspecte jo m'he trobat un grup molt receptiu des del dia 1. Evidentment, com tu dius, a mesura que van passant les setmanes i s'anen guanyant, tot és millor perquè l'estat anímic és millor. Sí, deixa'm preguntar-te pel Villarreal. El Villarreal és un filial, és un equip jove. El principal perill que hem de tenir en compte és que, com si surtin les coses, és una de les millors canteres sense cap mena de dubte d'Espanya? Porten diversos anys amb el mateix entrenador. Cada any aquest entrenador té el hàndicap de que té canvis perquè molts futbolistes se'n van a futbol professional, però la remesa que t'arriba nova és del juvenil i del C, que fan exactament el mateix que el B. És a dir, juguen, no és difícil identificar com juguen, però juguen tan bé a allò que juguen, que és un rival complicadíssim. I és aquell típic rival que si tu no poses tot el que tens que posar, però no tu, aquests xavals un dia fan partit d'entrenament contra el primer equip i si el primer equip no ho posa, li es guanyen. I nosaltres això ho sabem, amb la qual tenim que estar amb total tensió, tota l'atenció, tota la concentració, perquè aquests nois, si els deixes fer el seu joc i se troben còmodes, poden guanyar a qualsevol. Això t'ha anat a preguntar. Potser la línia, seguint la línia que s'està fent en els últims dos partits, que evidentment és bona perquè el resultat surta, és això, hem de pensar a més en evitar que aquest Villarreal pugui jugar còmode? Sense pilota, sí. En pilota són ells que ho tenen que intentar, perquè nosaltres també anem a intentar trobar-se còmodes. I l'evolució del Nàstic té que ser a tots els nivells. Hem de veure que cada vegada l'equip és més sòlid sense pilota i també hem de veure que cada vegada és més alegre i més creatiu amb ella. Les dues coses tenen que passar. És a dir, evidentment que tenim que prestar un plus d'atenció quan no tenim pilota, perquè aquests crios són molt bons i són molt talentosos, ràpids, tècnics, ho tenen tot. Però jo crec que jugant a casa som el Nàstic, ells també van a tindre que aplicar moltíssim quan la tinguem nosaltres.